El dia 1 d'octubre els catalans i les catalanes vam guanyar la nostra llibertat i ho vam fer de la millor manera que ho pot fer una societat europea, que és de manera cívica, de manera convivencial, donant-nos les mans gent que pensem coses molt diferents i que tenim orígens molt diversos però que coincidim en el mateix, en voler un futur de llibertat per tots nosaltres i sobretot pels catalans i les catalanes del futur, aquells que encara no han nascut o aquells que encara no han arribat a viure a casa nostra. El dia 1 d'octubre s'inscriurà amb lletres d'or a la història de Catalunya. I, si m'ho permeteu, també a la història d'Europa. Perquè el que va fer Catalunya, el que veu fer homes i dones de Catalunya fent possible l'1 d'octubre, és una conquesta de llibertat en la millor manera possible. De la millor manera que una societat espera de la seva gent, que és sense ús, efectivament nosaltres no, sense ús de la violència. I plantant cara amb resistència pacífica a les agressions i les provocacions. Això queda per la història, i és un patrimoni col·lectiu. Ho vam ratificar al Parlament el 27 d'octubre, i ho vau tornar a votar el 21 de desembre, i no ens hem mogut d'aquí. És veritat que això ens ha costat molt de patiment. És veritat que això també té incerteses, però justament per alleugerir les incerteses i els patiments, per aclarir encara més aquest camí cap a la plena llibertat, cap a la República Catalana, sobre aquelles pedres fonamentals que vam posar entre tots i totes el dia 1 d'octubre, hem de construir espais polítics que ho facin possible. És el que us proposem un grup de dones i homes que d'orígens diversos, de procedències polítiques diverses també, ens hem posat d'acord a fer aquesta crida nacional. Una crida a la que demanem que us hi sumeu entusiastament, que ens ajudeu a fer possible aquest espai transversal fins a aconseguir la plena llibertat i el ple reconeixement de la República Catalana. De no desaprofitar cadascun de les passes i els passos que tindrem oportunitat de recórrer en els propers mesos, siguin eleccions o siguin altres reptes que tenim plantejats com a país. I de fer-ho de la millor manera possible, amb aquell esperit que vam fer possible l'1 d'octubre. Transversalitat, unitat, respecte per les discrepàncies i les diferències, però sobretot generositat. Insistim, no per gaudir-ne nosaltres, sinó sobretot per posar aquesta conquesta al servei de les generacions futures. Fem-ho possible de l'única manera que els catalans podem fer possibles les coses, que és entre tots. Comptem amb tu.